L'Autoritat del Transport Metropolità ha congelat pel 2014 els preus dels abonaments integrats mensual i trimestral i, en canvi, apuja els títols de durada menor. D'aquesta manera, els títols s'incrementen de mitjana en un 3,5%. Des de Terrassa i per anar cap a Barcelona, la targeta T+ seguirà costant 105 euros i la trimestral 290. També el títol trimestral T jove per menors de 25 anys manté el preu de 210 euros. En canvi, s'incrementen els preus dels bitllets senzill, la T10 i la T50-30. El bitllet senzill s'apuja en un 7,5% i viatjar cap a Barcelona costarà ara 30 cèntims més fins als 4 euros. La T10, amb 10 viatges, s'incrementa un 5% i ara costarà 27,7 euros. El títol que més s'incrementa, però, és la targeta 50-30, amb 50 viatges durant un mes. S'apuja un 8,4% i valdrà 100 euros. La targeta T-dia, amb viatges il·limitats durant un dia, s'apuja un 5% i costarà 15,25 euros en sentit Barcelona. També s'apugen els preus nominals no integrats de Rodalies Renfe, usats habitualment per anar a Manresa, perquè no es fa ús de la xarxa integrada. El bitllet senzill valdrà 3,4 euros, 25 cèntims més que aquest any. L'abonament de 10 viatges costarà 21,20 euros, el mensual 62 euros i el trimestral 195,2 euros. De cara al 2014, l'ATM manté els preus socials amb ajuts a les persones desocupades, famílies nombroses i monoparentals i els nens. Entre aquest dilluns 23 de desembre i el dimarts 7 de gener, els horaris de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya de la línia Barcelona-Vallès són els corresponents al període no lectiu, és a dir, que la freqüència de pas dels trens és menor. El dimarts 24 de desembre, vigília de Nadal, el servei de trens acabarà a les 11 de la nit. Ferrocarrils oferirà un servei ininterromput la nit de Cap d'Any. Els trens circularan de forma continuada per la zona urbana de Barcelona i pels trajectes Barcelona-Sabadell i Barcelona-Terrassa. A la línia Barcelona-Vallès, els trens circularan cada 45 minuts aproximadament. En altres serveis, com les línies urbanes L6, Reina Elisenda i L7, Avinguda Tibidabo, el pas de combois es farà cada 20 minuts. Ferrocarrils també mantindrà en circulació durant tota la nit el funicular de Vallvidrera, amb una freqüència de pas de 10 minuts. Terrassa és un dels municipis que rep més inversió pública provinent dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya per l'any 2014. En concret, una partida de 100 milions d'euros per acabar durant el proper exercici les obres de perllongament dels ferrocarrils. Per Terrassa, aquests pressupostos són molt importants perquè ja és una partida de més de 100 milions d'euros que ens permet cloure aquesta actuació. Després d'haver-la rescatat d'una enginyeria financera que va posar en risc fins i tot l'operativitat de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Rull es refereix a que els ferrocarrils es van endeutar massa, figurant ells mateixos com a sol·licitants dels crèdits. Per això es van haver d'aturar les obres i reconduir la situació, diu. La ciutat també rep 7 milions d'euros més per pagar equipaments que ja estan fets i que l'anterior executiu català, diu Rull, va sotmetre a sistemes de pagament en diferit, bàsicament drets de superfície. Així, en aquest 2014, la Generalitat destina 2,3 milions d'euros als jutjats, 596.000 euros a la comissaria dels Mossos, 272.000 euros al casal i centre de dia de Sant Pere Nord i la resta a les escoles de les Arenes, Torresana, Rocalaver i Nova Electra. Finalment, dins la partida genèrica d'ensenyament, però sense especificar la quantia, també figura el compromís de licitar els projectes constructius de dos instituts, Can Roca i les Aimèrigues. Segons Rull, aquest tràmit es farà durant el 2014 i les obres es podrien iniciar l'any següent. Tant Josep Rull com el portaveu del grup parlamentari, Jordi Turull, han qualificat els comptes catalans com els millors possibles dins la situació concreta de les finances de la Generalitat. Turull assegura que s'han acabat les noves retallades i que es marquen dues prioritats, la recuperació econòmica i la protecció a les persones més vulnerables. El Consell de Govern de la Generalitat ha aprovat avui un decret llei perquè no es talli el subministrament elèctric i de gas a les famílies amb pocs recursos.
Així, Catalunya aplicarà una moratòria que impedirà les companyies a tallar el subministrament energètic entre novembre i març a les famílies més necessitades. El govern atribueix aquesta mesura a la pròrroga forçada dels pressupostos que ha provocat el PP, que posa en perill el subministrament energètic a les famílies pobres. Nosaltres pensàvem que aquesta mesura l'havíem de poder activar en qualsevol dels casos, i per això hem aprovat aquest decret llei que compensa, evidentment, doncs, aquesta decisió que afecta finalment a la ciutadania del Partit Popular de boicotejar, no ho sé dir d'una altra manera, el que és la tramitació parlamentària dels pressupostos i de la llei d'acompanyament. El 2012, gairebé 200.000 abonats es van quedar sense llum per no poder pagar. El govern, així, ha hagut d'aprovar una pròrroga de pressupostos vigents el 2012 fins que entren en vigor els del 2014, ja al gener. Juan José López Arribas ha estat el guanyador de la panera de Nadal del Banc de Sang i Teixits de Terrassa. Es tracta d'un donant habitual del grup A negatiu, veí del barri de Campalet de Vistalegre. Aquest dimarts al matí s'ha apropat a les instal·lacions que el Banc Tiamuto de Terrassa per recollir l'obsequi. La panera estava confeccionada amb productes del Celler del Cava, el Mercat de la Independència, els Xixonencs, entre d'altres establiments. La campanya es va posar en marxa a principis de desembre per incentivar les donacions per les festes de Nadal, una època en què els donants disminueixen. Des del Banc de Sang es recorda la importància de la donació. Durant les festes decreixen les aportacions i a principis d'any l'activitat hospitalària augmenta substancialment. Per tant, les reserves queden sota mínims. El Club Tenis Taula Els Amics va organitzar dissabte la segona edició de l'Open Tenis Taula Terrassa, que va comptar amb la participació de 50 palistes. Entre ells, els agarencs Ramon Mampel i Marc Clotet, jugadors del Centre Esportiu i Recreatiu L'Escala de Superdivisió, la màxima categoria estatal. La jornada va ser de nou un èxit de participació i d'assistència, ja que al voltant d'un centenar de persones es van apropar fins a l'Institut Blanchard per conèixer de més a prop aquest esport i també per veure en acció alguns dels palistes catalans més importants. És un esport molt, molt maco, molt integrador, i aquí a Terrassa doncs, l'estan treballant ara molt bé des dels amics, tenen una bona escola amb nanos i doncs, sí, que vinguin, que ho disfrutin, que vinguin a jugar aquests campionats i segur que s'enganxaran. Que és un esport bueno, que practica molta gent, no? Però potser falta aquest empuig a practicar-ho i bueno, per, com dius tu, donar a conèixer doncs, una oportunitat molt bona per aquesta ciutat. Precisament Clotet i Mampel es van enfrontar en la final absolut federat amb victòria pel primer. Tercer va ser Andrés Terrassó, dels Amics, Carlos Rodríguez en Alaví, Adrià Penedès en Infantil, Ignasi Prunés en Absolut No Federat van ser la resta de guanyadors del torneig. Les instal·lacions del Club BMX Terrassa van acollir el passat dissabte la quarta edició del Trofeu Nadal, amb la participació de més de 100 pilots de totes les edats, procedents de diferents punts de Catalunya i fins i tot de Saragossa i de França. El torneig anava molt més enllà de la vessant competitiva, ja que l'objectiu era apropar aquesta disciplina olímpica poc coneguda. A més, al darrere hi havia un component solidari, ja que els beneficis recaptats durant la competició anaven destinats a la Marató de TV3. La prova és exactament la mateixa que si fos una lliga catalana o un trofeu Generalitat o que sigui. És un torneig que ja s'ha acabat la lliga catalana, ja s'ha acabat les lligues espanyoles, o sigui, correm per disfrutar amb solidaritat amb la Marató. Els beneficis, o sigui, ja no hi ha pressions ni de puntuació, ni de classificacions, ni res. Avui toca divertir-se. Tal com indica el seu nom, els premis no eren metàl·lics, sinó productes nadalencs, entre ells diferents pernils, el guardó més preuat pels participants. Per molts nois i noies que s'inicien en aquest esport a través de les escoles dels clubs, va ser el seu primer contacte amb una competició d'aquestes característiques. Per part del Club BMX Terrassa hi van participar un total de 33 pilots, pujant al podi amb 8 de les 10 categories en les que l'entitat tenia representació. Laura Ràfols, Marta Torrejón i Sònia Bermúdez,
Tres de les millors jugadores que hi ha actualment en el futbol espanyol han aterrat aquest dilluns a Terrassa per participar en el clínic Coneixes el futbol femení, organitzat per l'Escola de Futbol Bonaire a les seves instal·lacions. Les tres jugadores del Barça han estat la gran atracció per les futbolistes del club agarenc i per aquelles noies que s'han volgut apropar a conèixer aquest esport. La jornada ha començat amb una sessió de dues hores on les participants han estat en contacte amb els fonaments bàsics del futbol, com fer una passada, un regat perfecte o un xut a porteria. L'activitat ha acabat amb una sessió en grup, on les jugadores del Futbol Club Barcelona han respost a les preguntes de les noies, han explicat la seva experiència i trajectòria en aquest esport i han donat consells i recomanacions. Amb aquesta jornada, el Bonaire vol demostrar el seu compromís amb el futbol femení, amb l'objectiu de fer-lo créixer. És, sens dubte, el club que des de fa anys i d'una forma més decidida aposta per aquesta vessant a la ciutat. Amb més de 100 fitxes i 6 equips federats, el Bonaire fa un pas més per estendre aquest esport. A partir del mes de febrer, el club obre les seves portes de forma gratuïta a totes les noies que vulguin apropar-se i practicar aquesta disciplina. Els últims dies del 2013 i els primers del 2014 porten una triple i variada oferta cultural amb el retorn del Saló Juguem, el Festival de Dames Màgiques i el primer Pessebre Vivent a la Seu d'Ègara. Després d'un any sense fer-se, torna al recinte firal el Saló Juguem, ara rebatejat com a Juguem Més. Obrirà les portes del diumenge 29 al dissabte 4, de 4 a 9 de la tarda. Tindrà activitats permanents de circ, contes, titelles inflables, ludoteca, màgia, maquillatge i espais sobre la policia i els bombers. Alguns continguts es renovaran diàriament, com l'espai dedicat a una entitat o un espectacle de màgia, circ, pallassos o acrobàcies a les 7 de la tarda. El dibuixant Picanyol visitarà el Saló el dia 3. La novetat cultural d'aquestes festes és la representació a la Seu d'Ègara del Misteri de Nadal. Es tracta d'un pessebre vivent en un espectacle que combina música, teatre i dansa i que recorrerà diversos espais del conjunt monumental. Es podrà veure els dies 26, 28 i 29 de desembre i 4 i 5 de gener i participarà una coral infantil i un grup de dansa. Cada dia hi haurà un mercat de Nadal amb productes d'artesania. Es va fer un recorregut que és poder tocar les petjades des de l'època més antiga, l'època més pagana, fins al moment que ve l'esdeveniment del naixement. Però l'esdeveniment del naixement també tindrà una peculiaritat. Què vol dir? Que nosaltres procurarem que aquell que ve a visitar li entri tot per tots els sentits. Finalment, el Festival de Dames Màgiques canvia de dates i es trasllada al Nadal. Dijous 2, el festival passarà per la Seu d'Ègara amb les il·lusions màgiques de Daura Màgic Dansa i Marta Riba. Els il·lusionistes Màgic Sergio, Brando i Silvana oferiran dissabte 4 tallers a la Societat Coral dels Amics. A la tarda, la gala al Centre Cultural posarà punt final al festival amb un espectacle de la companyia Màgic Traps. Torrons de blat de moro, de crema catalana amb brownie, de poma tatèn, whisky, canyella o de músic. Les pastisseries que elaboren torrons artesans ofereixen un munt de possibilitats i gustos que escapen dels tradicionals de xocolata, crema cremada, pedra i xixona. A la pastisseria Zaguirre, amb més de 30 anys de trajectòria, aquest any han elaborat un torró que també s'apunta a la moda del gin tònic. La varietat també és un valor afegit per a clients que busquen sabors diferents. Els pastissers sempre fem això, vull dir, intentem enganxar-nos a el que està una mica de moda i que la gent ho pot demanar. Aquest any està el de gin tònic, el de mojito també està per aquí, vull dir que està al cap també que ha de començar a sortir, perquè bueno, a més dels de tradicionals de whisky o de ron, aquests nous sabors també enganxen molt. Tot i que la crisi ha colpejat també el sector gastronòmic, els pastissos típics de festes assenyalades segueixen tenint tirada. Renunciar a les tradicions és difícil i cada vegada més el producte artesà està més ben valorat. Jo crec que dels pastissers artesans que quedem, cada cop són menys, tots fem un torró i fem un torró de molta qualitat. I crec que cada any fem més torró. Vull dir que si mirem una mica les estadístiques dels 2006, 7 i 8, tot i que la crisi ha arribat, cada any fem més torró. Llavors vol dir que estem fent bé les coses, que no és un torró que a qualitat preu està molt bé i d'imatge o d'innovació té un punt més potser que l'industrial. El gremi de pastisseria calcula que es mantindran les vendes de torró artesà a les comarques de Barcelona, unes 500.000 barres.
Els preus, però, són una mica més alts com a conseqüència de la pujada del preu de l'ametlla, entre 32 i 45 euros al quilo. Cada família es gastarà aquestes festes entre 35 i 50 euros en torró. Un any més i en fan 93, el Social torna a portar escena als Pastorets, de Josep Maria Folch i Torres, a partir del dia 26 i durant les principals festivitats d'aquests dies. En total seran 6 representacions al Teatre Principal, a partir de 6:45 de la tarda. Més de 60 actors pujaran a l'escenari per representar la història del naixement de Jesús, amb un to distès i humorístic i amb els últims avenços escenogràfics. La versió de l'agrupació del carrer Fontvella compta amb una llarga experiència entre els actors que interpreten els papers principals. Que sempre m'ha apostat molt per això, per fer no només uns personatges principals, sinó donar molta canya, parlant des de la direcció en quant a la coreografia de moviments, de lo que s'ha de fer en cada moment. S'encara amb el Satanàs en tot moment, doncs és una mica el valent de la història, doncs de Pastorets és el Lluquet, no? Un valent, a la vegada que és una mica el llest de la història. Però cada any li trobes, doncs, ostres, amb aquest petit detall que diu Albert, doncs no m'he ben fixat amb aquesta paraula, la vull remarcar més, o en lloc de fer la pausa on està escrita, trenco el vers i després el torno a cosir, que és la gràcia de la poesia. Hi ha una seriositat que doncs et permet d'alguna manera mantenir aquesta qualitat que comentava abans, de mantenir aquest nivell de Pastorets. Per tant, no pot ser uns simples Pastorets, sinó que han de ser uns Pastorets teatrals i que la gent s'ho passi bé, que per això paguen. L'eterna lluita entre el bé i el mal sorprèn els més petits i reviuen els més grans els Nadals de la infantesa. L'obra, dirigida a tot tipus de públic, costa 12 euros l'entrada, 9 pels menors de 12 anys. És només una de les melodies de Verdi que aquest dissabte els alumnes de l'Escola Municipal de Música han interpretat al Teatre Principal. Uns 600 espectadors han seguit el concert que es feia amb un doble objectiu. D'una banda, celebrar el bicentenari del naixement del compositor italià Giuseppe Verdi i de l'altra, recaptar beneficis per destinar-los al Banc dels Aliments, al Rebost. S'han recollit al voltant de 3.200 euros. El concert s'ha dividit en tres parts. Dos grups de cambra han obert l'espectacle interpretant un Allegro i l'Ave Maria. La segona part estava dedicada a les àries d'òpera i s'han interpretat peces d'Il Trovatore, Rigoletto, Macbeth i la Traviata, tot plegat acompanyat amb les notes del pianista Jesús Silvestre. Com a cloenda del concert s'ha rebut el conjunt instrumental i l'orquestra simfònica, que han interpretat peces de Nabucco i la Traviata.